Estem aquí davant del CIE per visibilitzar i denunciar el que passa aquí dintre, així com les polítiques migratòries que continuen imperant en aquest país, que són repressives, violentes i humilien aquells que venen d'altres orígens. Lo més habitual que ens trobem en els centres d'internament és la vulneració al dret a la comunicació, al dret a la informació, al dret a la salut, la vulneració del dret a viure en família, ja que si hi ha aquestes persones de la seva vida en comunitat. El centre d'internament és un element que tenim a la ciutat de Barcelona, que mostra el racisme institucional i que forma part d'un mecanisme que va molt més enllà, no? Forma part també de les batudes per perfil ètnic, forma part també del que passa a la frontera sud, forma part també de les morts que estem vivint al Mediterrani els darrers mesos. Ingeniería de terror que han creado para mantenernos suprimidos, explotados y encerrados. Aunque ellos no lo crean, nos estamos organizando. Per primera vegada a la història, estem a les portes de que el Parlament de Catalunya es posicioni sobre el tema dels CIEs i digui si els accepta o no els accepta, si els vol tancar o no els vol tancar. Tenim el suport d'Esquerra Republicana de Catalunya, les candidatures d'Unitat Popular, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. I esperem que Convergència i Unió i el PSC, amb qui tenim reunions programades la propera setmana, es posicionin, siguin valents, estiguin a l'alçada i puguin sumar-se en el bloc pel tancament dels centres d'internament. Per nosaltres, apuntar als centres d'internament d'estrangers és apuntar a la punta de l'iceberg d'una política migratòria que està basada en la discriminació cap a les persones immigrades, a la que se'ls vulnera els drets humans de forma sistemàtica. El que demanem, bàsicament, són tres coses. En primer lloc, evidentment, que es tanqui el centre d'internament d'estrangers. En segon lloc, que s'estudiï la problemàtica de les deportacions exprés. I, finalment, que es repensi la política migratòria i que passem d'una política migratòria que està basada en el control, en la repressió i en el patiment a una política migratòria d'acollida, una política migratòria per la diversitat i el bon veïnatge entre les persones.